Bernabéu, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, assegura que la Paeria no destinarà partides pressupostàries per retirar les 342 plaques franquistes que hi ha en diferents edificis de la ciutat. En una entrevista a la xarxa, Ros ha afirmat que les plaques on hi posa Ministeri de la Vivienda i on hi figuren el jou i les fletxes són un problema del propietari de la vivenda en qüestió i si la comunitat està d'acord, el que ha de fer el propietari és agafar una escala i treure la placa amb un tornavís. L'alcalde assegura que la retirada d'aquestes plaques no s'ha de barrejar amb el debat sobre l'eliminació dels noms franquistes dels carrers de Lleida, recordant que ja es van fer els deures als anys 80 quan es van canviar el nom a 59 carrers de la ciutat. Tot i això, la plataforma Lleida Lliure de Franquisme, que compta amb el suport de diverses personalitats i partits com la CUP i Esquerra Republicana, recull adhesions per demanar la retirada de 8 carrers de diferents persones vinculades amb el franquisme, com són les avingudes Alcalde Recasens i Alcalde Areny i els carrers d'en Carmelo Fenech, de l'alcalde Sant Genís, de Sant Genís Bertran, de l'alcalde Muntanya, Germans Recasens i Lluís Besa.